VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. En un cap de setmana intens, la Unió Esportiva Figueres va enfrontar-se a dos grans equips en la primera etapa de la pretemporada. Dissabte, Vilatenim ho va fer davant del Llagostera, amb qui va acabar perdent per 1-4, tot i que en la primera part va plantar cara a tot un gran equip de segona B, igualant el marcador 1-1 gràcies a Argi. I diumenge ho va fer davant del Girona, tot i el seu bon joc, va acabar el marcador per 0-2. I sense aturar-se ni un moment, els d'Arnau Sala i Ponsí marxen aquest cap de setmana a Camprodon, on faran una estada de 3 dies i jugaran un amistós davant del gironès Sàbat el proper diumenge a partir de les 7 de la tarda.